Del subgrup parlamentari de Solidaritat, la paraula a l'il·lustre senyor Uriel Bertran. Gràcies, senyora presidenta. Bé, hem presentat una esmena a la totalitat en aquesta llei d'acompanyament dels pressupostos de la Generalitat, bàsicament perquè és una llei que, com els pressupostos que abans hem discutit, és profundament antieconòmica. És a dir, és una llei que agreujarà la crisi econòmica que pateix el país i que implicarà enormes dificultats per al futur de la nació catalana. I Convergència i Unió ho sap. Ho sap perquè en el seu programa electoral de l'any 2010 així ho reconeixen. I què diu el programa electoral de Convergència i Unió de l'any 2010? És a dir, amb el que van guanyar les eleccions. Convergència i Unió aposta per la moderació fiscal. En un moment de crisi econòmica cal apostar pel manteniment i fins i tot la reducció selectiva dels impostos com a element de dinamització econòmica. Escolti, per què no es dediquen a complir el seu programa electoral? Allò de fer el contrari del que diu el seu programa electoral. Diu, garantirem que les taxes no creixin per sobre de la inflació prevista. Sort, sort que deien que les taxes no creixessin per sobre de la inflació prevista, perquè si no encara l'haguessin fet créixer de forma exponencial. I la notícia sorpresa del dia és que hem conegut que des de l'any 2003 el senyor Artur Mas està afiliat a Esquerra Unida Alternativa. No ho sabia el senyor Jordi Miralles, però ja li dic jo, estava afiliat a Esquerra Unida Alternativa, perquè diu, a l'any 2003 deia el senyor Artur Mas, Mas alerta a empresarios turísticos de que la izquierda impondrà la ecotaxa. És a dir, que ja tenia pensat el senyor Artur Mas imposar la ecotaxa en el sector turístic i ja advertia l'any 2003 del que pensava fer. Escolti, deixin ja de fer el ridícul, i així els hi dic. Ah, per cert, tornin a penjar el programa electoral a la seva web. Saben vostès que han retirat el programa electoral de Convergència i Unió de la seva web? Tornin a posar. No tinguin por que els ciutadans de Catalunya consultin el seu programa electoral amb el que es van presentar l'any 2010 i digui'ls als responsables de la web de Convergència i Unió que el tornin a penjar, que no passa res, que no passa res, i que, com que ja es van acostumant a que vostès prometien una cosa i en fan una altra, ja no ve d'aquí que puguin anar consultant fil per randa tots els incompliments que vostès van aplicant. Què faran aquests pressupostos i aquesta llei d'acompanyament? Retallades en despeses socials i increment d'impostos. Si incrementem els impostos, baixarà la recaptació impositiva global. Per què? Incrementar determinats impostos comportarà una davallada generalitzada del consum i això portarà a un decrement de la recaptació impositiva, per exemple, d'un impost tan important com l'IVA, impost de valor afegit. En els pressupostos de la Generalitat es diu que s'incrementarà l'IVA en 900 milions d'euros, la recaptació. Si l'IVA no s'incrementa en aquests 900 milions d'euros i no s'incrementarà perquè el consum baixarà i en bona part degut al seu increment de taxes i d'impostos, es desquadren tots els pressupostos de la Generalitat de Catalunya. I tot aquest esforç que vostè ha fet per anar quadrant els números quedarà amb un dèficit que s'incrementarà exponencialment respecte al que vostès han previst. Ho reconeixia el mateix conseller d'Economia i Finances, que deia que paguem com Suècia, pràcticament com Suècia, nosaltres 55% en els trams més alts de l'IRPF, Suècia 55,6, Aruba paga una mica més, és el tercer país del món, Catalunya, que paga més impostos, i no tenim uns serveis que no arriben ni al nivell mediterrani. Tenim uns serveis que no arriben ni al nivell mediterrani. És a dir, que països com Itàlia, països fins i tot com Grècia, tenen serveis públics respecte al producte interior brut a un nivell superior que els propis serveis públics de la Generalitat de Catalunya. I clar, teòricament, per sortir de la crisi, s'hauria de fomentar que els joves poguessin anar a la universitat, facilitar que els joves puguin anar a la universitat. Això és el que se'n diu la igualtat d'oportunitats. I què fa el govern de Convergència i Unió? Apuja les matrícules universitàries al límit. No les han pujat més perquè la llei els impedeix apujar-les més. Pugen al límit, dificultant que joves que avui haurien d'estar incentivats i promocionats per anar a la universitat, a treure les carreres universitàries, a formar-se per després poder trobar un lloc de treball de qualitat, se'ls dificulta. Apugen la benzina, que dificulta totes les persones l'activitat econòmica vinculada al transport. Apugen el transport públic, al 12% la T10. El transport públic és el que necessiten els joves estudiants per anar a les universitats, els aturats per anar a buscar feina i tantes persones que no tenen altra forma de mobilitat que no sigui el transport públic. Vinc a dificultar aquesta mobilitat
i el que han de fer precisament per trobar feina. Vostès estan fent una política generalitzada d'increment d'impostos amb voluntat clarament recaptatòria, perquè, com vostès ja reconeixen en el seu programa electoral, no té cap tipus de voluntat d'activar l'economia del nostre país i poder sortir de la crisi. Es carreguen la igualtat d'oportunitats, que és el que en aquests moments s'hauria d'estar promocionant, i a més no aconseguiran tampoc el seu objectiu recaptatori, no ho aconseguiran, perquè l'increment dels impostos farà davallar l'activitat econòmica general, farà davallar el consum, i els grans impostos, que són l'IVA i que són l'IRPF, baixaran de forma més significativa i en proporció superior la recaptació que no pas l'increment que vostès esperen fer. Hi ha un factor psicològic al darrere de tot això. Quan vostès diuen és que són increments en impostos que són limitats o només afecten a determinats sectors. Sí, però el clima i la sensació de desconfiança que genera aquest increment d'impostos el que fa precisament és afectar el conjunt de l'activitat total de la nostra economia. Vostès no estan reforçant un factor psicològic que és imprescindible en qualsevol reactivació econòmica, que és donar seguretat, que és donar certituds, que és complir, per exemple, els programes electorals. No és d'estranyar que s'estirin dels cabells tots aquests sectors, els que vostès en campanya electoral van prometre que no els hi pujarien els impostos i que ara es troben amb aquesta punyalada per l'esquena totalment inesperada per part d'aquest govern de la Generalitat, que ha perdut el rumb i que no sap on va. Gràcies, senyora presidenta. En nom del subgrup parlamentari de Solidaritat, té la paraula l'il·lustre senyor Uriel Bertran. Gràcies, senyora presidenta, senyors i senyores diputats, senyor conseller d'Economia, Andreu Mas-Colell. Vostè, fonamentalment, és un polític, ara. O està fent de polític, ara. No un comptable. I això és important, que ho entengui vostè, que ho entengui el Parlament de Catalunya, que ho entengui el país. Perquè resulta que el que li deu l'Estat espanyol a vostè, és a dir, al govern de la Generalitat, és a dir, a tots nosaltres, a tots els catalans i les catalanes, suma més diners, el que li deu, suma més diners que totes les taxes que vostè pensa recaptar dels ciutadans de Catalunya i totes les retallades que vostè aplica a la sanitat i a l'educació. L'Estat espanyol ens deu més diners amb els 759 milions de la disposició addicional tercera i del fons de competitivitat, 1.400 milions, que la suma de tots els impostos que vostè farà pagar als ciutadans de Catalunya i totes les retallades en sanitat i en educació. I doncs, per què no plantem cara a l'Estat espanyol? I deixem en pau els ciutadans de Catalunya, i deixem en pau els serveis públics, la sanitat i l'educació. Això és la política. Això és la raó per la qual han votat a un govern de la Generalitat, perquè defensi el que és nostre, perquè defensi els ciutadans de Catalunya. L'Estat espanyol, quan ha d'anar a reclamar diners a Europa, ve que es trenca la cara per fer-ho i no es dedica a pujar els impostos als ciutadans espanyols. Doncs per què? Per què Catalunya no va a trencar-se la cara, a plantar-se davant de l'Estat espanyol i ho fa pagar els ciutadans de Catalunya? Aquesta és la qüestió fonamental, que vostès no han entès la funció política que els hi pertoca i es dediquen a fer de comptables i a quadrar numerets. No és això. I quan l'Estat espanyol no paga, llavors hem de requadrar els numerets perquè l'Estat espanyol no paga. Això és ridícul. I fins aquí podíem arribar, perquè això és el que portarà a que l'any que ve hi haurà menys ingressos fiscals i vostès hauran de tornar a fer noves retallades. Aquesta és la part fonamental de tot el que estem discutint. I la resta, fins que no s'entengui això, i fins que no s'entengui que la taxa que hem d'abolir, que és la que ens cobra l'Estat espanyol, de 3.000 euros per català i any d'impostos que paguem que se'n van a Madrid i que no tornen, fins que no entenguem que la taxa que hem d'abolir és aquesta, no anirem al fons de la qüestió i no deixarem en pau els ciutadans de Catalunya, que ja estan cansats de pagar impostos, de pagar taxes i de fer pagar els plats trencats als ciutadans, quan és plantar cara a Espanya el que hauríem d'estar fent en aquests moments. Gràcies, senyora presidenta.